De veritat que costa veure dones en esdeveniments de descens extrem i estil lliure. Però Red Bull va aconseguir aplegar les 8 que es consideren les millors del món durant una setmana al desert del sud de Utah. Allà van poder treballar amb tota la tranquil·litat del món les seves línies i els seus trucs.